Es diré que hi ha una expressió valenciana que la gent, que som de, sobretot dels pobles més xicotets de Alacant, coneguem molt bé, que crec que defineix molt bé l'actitud o el que ha aconseguit fer el senyor president de la Diputació, el senyor César Sánchez. La coneixem molt bé, l'expressió. Jo crec, senyor César Sánchez, que vostè és un tio realment molt bragat. Vostès saben què vol dir ser un tio molt bragat? Alguns del Partit Popular, crec que el senyor Alejandro Morán sí que ho sap. No? Un senyor molt bragat és una persona tirada endavant, veritat? Perquè és impossible que tot el que ha fet este govern en un any i mig no ho faci una persona que és bragada, no, rebragada. Bragada, no, rebragada. Miren vostès, és que, per començar, el senyor president de la Diputació va ser president de rebot, anava a ser Císcar, i en aquell moment el diputat de Ciudadanos, que ara no és el diputat de Ciudadanos, el va vetar. Miren com canvien les coses, no? Fa un any vetava l'augment de l'assignació als grups, fa un any i mig vetava el senyor Císcar, i ara miren com ha acabat, no? És a dir, i a més, ha aconseguit ser president de la Diputació quan ha estat 10 anys en primera fila política del Partit Popular del Caos. És a dir, ha estat des de 2005 en les Corts Valencianes supervisant tot el que hem vist ara que està passant. I va aconseguir que Ciudadanos en aquell moment diguera no a Císcar i sí a César Sánchez. Clar, cal ser molt bragat. Entre les obligacions que tenia el president era el control a Ràdio Televisió Valenciana en la comissió. Vostè és molt bragat, però no ho va fer molt bé. El control a Ràdio Televisió Valenciana, entre altres coses. Però bé, vostè també és molt bragat perquè el primer que va fer a l'entrada de la Diputació és assignar-se un sou de 90.000 euros i dir a la premsa que se l'havia congelat, veritat? Multiplicar per 5 l'assignació als grups polítics. Cal ser molt bragat per a dedicar mig milió d'euros en la nostra cara i a multiplicar-la per 5 en moments de crisi. Cal ser bragadíssim, senyor César Sánchez. Jo el feliciti perquè és que cal ser molt bragat. Cal ser molt bragat per col·locar a tots els alcaldes i càrrecs polítics que s'han quedat sense poder així en la Diputació. Cal ser molt bragat per no tindre un gabinet, un cap de gabinet, per tindre 2, per tindre 6 vicepresidents, tots ells cobrant més que el president de la Generalitat. Senyor César Sánchez, vostè és molt bragat. Cal ser molt bragat per tenir majoria absoluta sense que les urnes te ho donen. Així sí, jo, com deia el senyor Baldo, chapó. És a dir, no treure majoria absoluta i aconseguir tindre majoria absoluta després de fer que Fernando Sepulcre abandoni el seu partit a canvi de mantenir els privilegis i que vote tot el que diu el Partit Popular, és a dir, no treure majoria absoluta i tenir majoria absoluta és de ser bragadíssim, senyor César Sánchez, de veritat. Jo li vaig a dir, és que sóc fan seu. I per favor, Sepulcre, demostre'm vostè que no tinc la raó i permeta que dels 10 milions d'euros que molts d'ells van a dir puguen anar al Pla de Cooperació per als Pobles, els 13 milions d'euros. Demostrem que no tinc raó, amb fets, no amb paraules de me gusta la província, hay que trabajar por los ciudadanos. Senyor, un poquet de serietat. Bé, jo crec que el senyor president de la Diputació és molt bragat perquè ha incomplit tot el que ha dit. Els imputats tenen càrrec, els polítics estan en les taules de contractació, no han plantat ni plantaran un milió d'arbres. No han obert l'Agència Europea de Captació de Fons com a Pla Estrella que havien d'obrir el 2016 i no l'han obert, etcètera, etcètera, etcètera. Una persona que diu tot això i no fa res és molt bragada. És molt bragat perquè ha acumulat més de 300 obres perquè s'ha dedicat a la guerra política i ja més de... Senyor Castillo, ser molt bragat és criticar i acumular més de 300 obres i dedicar-se el dia a fer guerra política en compte d'agilitzar els tràmits. Això és molt bragat. Vostè també és bastant bragat. En fi, també, també és molt bragat parlar d'ajudar els pobles i reduir la inversió als pobles al 2016, que va ser del 35%, menys que la del 2015. Vostès del 2015 al 2016 l'han reduïda i treuen pit, en fi, i treuen pit. És molt bragat perquè va impedir una comissió d'investigació al febrer que després es va veure obligat a votar a favor. I després de votar en contra i votar a favor perquè el va obligar el diputat aleshores de Ciudadanos, treu pit i diu que és que ell està investigant uns mesos després de votar en contra. Per cert, podrien haver prescrit alguns delictes en el tram dels 6 mesos que vostès van boicotejar. Prenguen nota del que els estic dient, no? Vostès
molt bregat perquè s'havia compromès avui a reunir-se amb el govern valencià i per segona vegada s'amaga i canvia la data del plenari. Espectacular. Vostè va dir fa 30 dies que crearia un foro de debat per a consensuar els pressupostos i ens ha deixat un dia hàbil abans de dictaminar-ho. Saben que la llei diu que per aportar una esmena al dictamen ha de tindre un informe d'un tècnic? Quin informe anem a tindre en 24 hores? Quin? I vostè va dir així, senyor Castillo i senyor César Sánchez, que crearíamos un foro de debate i consenso para que podamos, amb aquest to que utilitzen vostès, que són bragadíssims, però no compleixen res del que fan. Thank you.